Benvingudes al Centre d'Estudis. Aquest és el centre i aquesta comunitat que és la novena vegada que fa la seva jornada. Ja és coneixedora del paper i del rol que fa el CECE. Nou vegades jo mirava què va passar el 2009, 9 anys abans de la primera jornada, i ho sabeu, sobretot en aquesta comunitat que toqueu temes tecnològics, temes d'innovació, temes de canvi, temes de transformació. En una dècada el món canvia molt, canvia molt. I el que feien fa 10 anys en els centres penitenciaris o fa 2 dècades no té res a veure amb el que fem ara. Avui les organitzacions són super, tenen un repte que és la transformació. I jo dic, i comentaven a l'entrada, organitzacions com els serveis penitenciaris són deutors precisament d'una de les comunitats més estranyes, que és aquesta, que pot encabir un sistema d'execució penal. Tocar temes com ludificació, robòtica educativa, innovació, 3D, aquí veig una màquina de fer construcció 3D, realitat augmentada, realitat virtual. Jo crec que és un tema que al carrer sona, que se sent a parlar, s'està introduint cada vegada més en el discurs, i també efectivament en l'aplicació educativa, en les persones privades de llibertat, en el que feu habitualment moltes persones que hi treballeu, ha d'estar. També m'he notat un tema que és trending i que ja ha vingut per quedar-se, que és la presència de les dones. Jo no sé qui ha dissenyat al Julio el programa, però és un programa que passa qualsevol control de dir esteu al dia. Heu acabat en una mena d'alternativa femenina o feminització de l'àmbit que jo crec que el que ha de ser. La qual cosa, jo dic, benvinguda sea aquesta novena edició, tant de bo poguessin continuar aportant aquest impuls que em feu moltes vegades des dins de les persones que esteu aquí, però sobretot les persones que esteu a les xarxes externes, al punt TIC, a tot el que acompanya tot aquell procés de millora en l'interior, i podem continuar en aquest nivell de millora i d'intercanvi i d'aprenentatge, que és una de les paraules que surt aquí. Està plantejat com un viatge, m'agrada molt també la impronta de viatge, perquè al final tant és el final, l'arribada, sabent que és estar, com esteu, enganxat al viatge. Moltes gràcies i bona jornada. Passo la paraula a Anna del Puntic. Gràcies. Gràcies, Jesús. Bé, benvinguts a tots. A mi em toca com la part més des de la xarxa Puntic i explicar-vos una mica també aquest impuls i el que ens porta, no?, a fer aquestes jornades conjuntes. Que com bé deia en Jesús, hem arribat a la novena edició, i el que us hem proposat també, no?, és aquest viatge. El que pretenem amb aquestes jornades i viatges és donar unes notes d'inspiració per la feina que després realitzem cada dia, cadascú als seus punts, dins i fora de les presons, o a tot arreu on hi ha un dinamitzador, una dinamitzadora que fa tasques doncs, que tenen relació amb això, no?, amb metodologies, amb innovació, amb aprenentatge, i totes aquestes coses que ja bé has anat desgranant del programa i que veurem el dia d'avui. Per què apostem cap aquí? La xarxa Puntic està fent una aposta cap a la innovació social digital, i en aquest sentit apostem per projectes que permetin treballar en la cocreació, en la solució de problemes i de reptes que intervinguin en tot el territori, però que tinguin també aquest caire social i que passin dins de la xarxa. Ens interessa poder apostar per projectes que vosaltres programeu en els vostres punts i en el vostre dia a dia,
que treballin amb altres agents del territori també i sobretot que ens converteixi en referents en els territoris i en els vostres voltants o àrees en temes tecnològics i de participació social i digital. Llavors, en aquest sentit, actualment hi ha com dues línies que m'agradaria explicar-vos. Una és la renovació de maquinari que s'està fent a diferents punts TIC. Actualment, miro papers per no equivocar-me en dades, estem en un procés de renovació d'uns 268 centres punt TIC, dels quals 106 són punts Òmnia, que ja ho van fer durant l'any passat, i actualment se n'estan renovant uns 162 més, sempre amb la vista posada en aquests reptes d'impuls i de millora del servei, per poder donar sortida a aquests nous reptes. Són unes màquines que en la mateixa pantalla ja hi tenim tot l'ordinador i que estan basats en programari lliure perquè, com sempre, creiem que és l'aposta que hem de fer a nivell ètic i de funcionament a través d'aquests programaris i facilitació dels nostres participants. D'altra banda, comentar-vos que properament sereu coneixedors de la prova pilot d'innovació, que això va néixer dins del marc del programa de CatLabs, que a través de Smartcat i la RIS3CAT, la Secretaria de Telecomunicacions, Ciberseguretat i Societat Digital obrirà unes convocatòries per unes subvencions perquè els punts pugueu adquirir material per fer aquest tipus de reptes en els quals ens agradaria impulsar. Això implica dotar un mínim d'uns 10 punt TIC d'infraestructures perquè puguin dur a terme doncs, això que comentàvem, no? Impressió 3D, robòtica, participació de ciutadania en innovació oberta i de més. Això vinculat amb aquests objectius que us deia d'impuls, de participació, d'agenda de territori, de projectes concrets que treballin aquests eixos. Més enllà d'això, comentar-vos també que amb aquests canvis de govern que hem estat tenint les darreres setmanes, actualment ens trobem dins de l'àrea de polítiques digitals i administració pública i això sembla que situa aquesta innovació social digital en un eix central estratègic de país, així que sembla que no aniríem mal encaminats amb les propostes i els impulsos que volem donar a la xarxa. Finalment, per part meva, donar les gràcies a tots els que feu possible la jornada, tant els que veniu a explicar-nos les vostres experiències i heu col·laborat en l'organització, com els que veniu a participar i a gaudir d'aquest viatge, perquè feu que això tingui sentit. I fins aquí, dono la paraula a en Miguel i gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Anna. Bueno, en primer lloc, agrair al centre d'estudis i ja no sé on esteu el nom aquest tan llarg que ens has dit per la llarga trajectòria amb l'organització d'aquestes jornades i la col·laboració que hi ha des de l'àmbit penitenciari plegats en l'element que ens uneix avui aquí. No? Hi ha molt de temps que els centres penitenciaris compten amb punts TIC i que d'alguna manera doncs, ens han ajudat i ens estan ajudant a transformar el que el Jesús ens deia també amb la seva paraula, no? El fet de transformar la presó en un element de canvi també i en un element de transmissió de cultura, de transmissió de valors, de transmissió d'elements que estan al carrer i que han d'ajudar també doncs, a canviar i d'alguna manera transformar el propi conjunt, el propi entorn on estem treballant. Disculpar el director general, que era aquí, avui volia estar aquí present, i algun de vosaltres ja m'heu sentit en aquesta història de que de vegades relacionem qui obre o qui presenta una jornada amb la importància que se li dona a la mateixa jornada, no? Dius, home, bé, el conseller sembla que la jornada és d'alto vuelo, és de molt ben reconeguda, molt ben apreciada i amb molt de valor. Ve el director general i dius, home, doncs encara mantenen el nivell i encara això se li dona importància.
quan ja arriba a un nivell del cap del servei i que a més ve dient que disculpi al director general, diu, això ja sembla que tenim aquí el pelau de turno que li han dit sola a presentar la jornada. No, la jornada, les tecnologies, la TIC en general és un element que des del departament, que des de la direcció general es valora moltíssim i forma part, com deia també l'Anna, de la nostra agenda principal a treballar. Ja ho venim fent des del passat i ho queríem impulsar i ho volem impulsar de cara al futur, perquè és un repte que tenim al nostre àmbit i en la societat en general. Trobem amb una població que, diguéssim, a nosaltres en la presó, diguéssim, se'ns van envejint les persones que tenim allà, i són persones que hem de preparar per al moment en què surtin, estiguin habituades i acostumades a les tecnologies, han de treballar sí o sí en les tecnologies. No és una facultat que es pugui triar sí o no, decideixo de fer ús de les noves tecnologies o no en faig ús de les tecnologies. No, avui dia la societat en la que vivim estem obligats, estem encaminats a utilitzar-les en la nostra vida com un element fonamental, com podia ser anys enrere el paper i el boli o com podia ser qualsevol altra cosa en societat. Sense les noves tecnologies, sense les TIC, no podem viure, no podem estar en societat d'una forma en igualtat de condicions a la resta de persones. Per això és un repte que hem d'utilitzar per a aquest sector de la població. Però el temps també és un repte perquè la gent jove que ens ve, que ingressa als centres, ja ha nascut amb les TIC, ja són membres d'aquesta comunitat, però de vegades els hi falta una qüestió més crítica o més d'ètica o més de reflexió sobre el que acompanya a les TICs. Les TICs no estan exentes de la seva de la seva polèmica en quant al que poden implicar d'elements de manipulació de la població, del que pot ser el control de la població, del que pot ser uns elements poc ètics de l'ús que es poden fer de les TICs. I des dels nostres llocs, des de les vostres posicions més directes de dinamitzadors de Punts Òmnia, de dinamitzadors dels centres penitenciaris en quant a educadors, a bibliotecaris, a qualsevol lloc amb el que esteu, heu de transmetre també i heu de fer valdre i fer aquesta reflexió sobre la qüestió més ètica i més d'un punt de vista reflexiu i crític cap a les TIC i cap a tot allò que les envolta i pot arribar a manipular i fer que la persona no esdevingui l'element fonamental de la nostra acció. Hem de convertir a la persona en l'eix central de l'actuació que fem i hem de dotar amb aquesta persona de totes aquelles eines que li facin entendre un ús reflexiu i un ús crític d'allò que ens estan posant sobre la taula. Jo no dic res més perquè una de les coses, una frase que no és meva tampoc i que avui quan venia també la pensava, dic, si avui vull aprendre alguna cosa, més val que em calli i escolti. Jo crec que ara ens presentarà l'Anna a l'Oriol i jo alguna vegada també ja l'he sentit i que té moltes coses per ensenyar-nos i crec que ha arribat el moment de que jo calli perquè l'Oriol ens pugui ensenyar. Anna.